gràcies per acompanyar-nos al lliurament dels Premis Nacionals de Recerca 2018. Benvinguts a la història de l'univers, de la vida i de la humanitat. La principal matèria primera per a qualsevol societat del segle XXI és el coneixement. Aquesta nit podrem reconèixer alguns exemples del coneixement en la seva màxima expressió. Valorem-los, reconeguem-los i fem visible el talent català en el camp de la recerca i la innovació. Lícia Verde rep avui el Premi Nacional de Recerca 2018 per les eines que ha desenvolupat per analitzar tant l'estructura a gran escala de l'univers com el fons còsmic de microones. I vull destacar clarament la Fundació Catalana per a la Recerca i la Generalitat, a tots ells per demostrar que no importa d'on ets, aquí es pot. Investigar i desenvolupar tecnologies d'edició genètica amb finalitats terapèutiques és l'objectiu de les investigacions de Marc Güell. Premi Nacional de Recerca, el Talent Jove 2018. Això és només la punta de l'iceberg. Les balenes no tenen càncer, els ossos, malgrat tenir obesitat, no tenen les conseqüències negatives associades amb ella. Hem de ser atrevits. Encara crec que masses poques coses s'inventen a Europa. Crec que hem de seguir fent fort aquest ecosistema, perquè crec que ens hi va realment molt. I el vestit blau. Premi Nacional al Partenariat Público-Privat en Recerca i Innovació 2018 s'atorga a Repsol BSC Research Center. Este premio, del que estamos muy orgullosos, reconoce que hacemos ciencia excelente y sobre todo relevante. Ara pues, venen temps diferents d'un replantejament sobre els models energètics del futur i entre tots ho tenim de fer i per tant nosaltres també continuarem col·laborant, com no pot ser d'una altra forma, amb el centre pues, per intentar descobrir energia, de gestionar aquesta energia i de posar aquesta energia d'una forma competitiva, segura, a l'abast de tothom. La Fundació Pasqual Maragall per la Recerca sobre l'Alzheimer rep el Premi Nacional de Mecenatge Científic. Els esforços de la Fundació Pasqual Maragall s'han concentrat en la prevenció de les demències i això ho fem amb aliança amb grans consorcis internacionals, però sobretot gràcies a les prop de 3.000 persones que de forma voluntària i altruista participen als nostres estudis científics. Per la seva perllongada tasca de divulgació social de la nanotecnologia, rep el Premi Nacional de Comunicació Científica al programa NanoEduca. La nanociència i la nanotecnologia són el present, però també són el futur. Com és el futur, els milers de joves que es formen cada dia a les nostres aules. NanoEduca és també valors. En una època en què s'està deshumanitzant la ciència i la tecnologia, on es confon excel·lència amb èxit, on la recerca s'ha convertit en pressupostos, indicadors i rànquings, volem posar l'accent en la importància de compartir, gaudir i transmetre el coneixement científic. Recordant unes paraules de Mercè Rodoreda, que un cop va escriure que la millor manera que ella tenia de servir el seu país era fer la seva feina el millor possible. Aquesta comunitat d'investigadors, de recercadors, que mereixeu el reconeixement per part de tota la societat catalana i que feu visible la qualitat d'un ecosistema de recerca que s'ha dit aquesta nit situa Catalunya en un dels primers nivells de l'àmbit del coneixement.